I senten com anima la grada. Senten com anima la grada. Comencem a posar-nos ja tots en posició, tots nerviosos. Agafin lloc, concentrin-se, com ens concentrem nosaltres, com es concentren a la pista, com es concentra el Palau Sant Jordi. És hora de veure en acció. És hora de veure en acció els membres del Club Patinatge Artístic Olot. Núria, no han aconseguit guanyar res aquesta temporada perquè tot ho ha guanyat un dels seus rivals directes, que són les representants de Girona, però són els autèntics dominadors de la categoria els últims anys. Sí, de fet, jo crec que tots els amants del patinatge i sobretot del show tenim moltes ganes de que patinin avui com ells ho saben fer. A veure com ells ho saben fer. Presenten una coreografia que es diu No em tallis les ales, Don't clip my wings, amb coreografia, com sempre, de Riclar Planiol. Van ser quartes a l'últim europeu perquè van ser penalitzades amb tres caigudes. Thank you.
del Palau Sant Jordi s'ensorra la instal·lació barcelonina aplaudint l'actuació de les patinadores del Club Patinatge Artístic Olot. Molt efectista aquesta coreografia. Moviments molt difícils. Han fet un molt bon programa. De fet, estan molt contentes. S'ho mereixien moltíssim, moltíssim. Només han tingut una petita imprecisió, no? Una caiguda que han vist. Però és brutal. Tenen una tècnica de grup molt bona. És un grup molt homogeni. Molta sorpresa, sempre molta creativitat. El Club Patinatge Artístic Olot està marcant tendència els últims anys al món. Sí, sí. Amb totes les propostes que presenta any rere any. I fa elements de patinatge molt difícils, que jo crec que només ells ho fan. I aquí s'hi ha de sumar la dificultat també de les ales. Del moment en què es posen les ales, la dificultat que té patinar amb aquestes ales a l'esquena augmenta moltíssim. A més, se segueixen mantenint en formacions molt juntes també, que això també augmenta la dificultat. I ha de sumar també amb la puntuació que donin el jutge. 22 patinadores. Ho han tingut clar, jutges. Espectacular el Club Patinatge Artístic Olot. No té de moment cap nota en mèrit tècnic per sota dels 9 punts. Sí, sí, superen en gairebé mig punt de mitja la puntuació que havien tret al campionat europeu. Molt bé. I se situen primera posició provisional que el Club Patinatge Artístic Olot. Les patinadores de la Garrotxa, que tenen de moment 12 títols mundials al seu palmarès, que defensen títols. Elles van ser campiones l'any 2018.